Bones tardes. Com cada dilluns, tornant aquí per entretenir-vos mitja horeta més en les nostres absurdes converses. Sabem que ara no mos escoltareu tant, perquè, per fi, podem sortir a fer esport. I ja és sabut per tothom que qui més qui manco, antes de tot això, cada dia corria com a mínim una mitja marató. Però bé, els qui no fan exercici perquè no ho necessiten, ja que estan boníssims, són els meus companys de vida. A la part dreta, un home de moltes paraules i poques bensonants. Mireu si és així, que el varen treure d'una formació política per ser poc políticament correcte. Joan Martorell, quina la faràs avui? Intentaré no fer-la molt grossa, Petoniet. Tot bé, un plaer estar aquí, gràcies. Molt bé, això esperem. I a la part esquerra, un home de món, global, amb altura de mires, encara que el varen treure de Palma perquè els llubiners l'havien assaubetjat. Guillem a la mà, com ho dus? Ho duc en els dues mans, Toni, gràcies. Quina xispa! I enmig, el nostre moderador, un home de paraula, en rigor i qualitats comunicatives. Això sí, no faria feina intereconomia per escarrenós, Toni mestre. Aquest sóc jo. Senyores i senyors, començam. Això és Mallorquins de Potada. Mallorquins de Potada. Bones, com estàs? Molt bones tardes. Pues molt bé. Intentant dur la quarantena, encara que acaba, de la millor manera possible. I vosaltres? Bueno, com podem? El que trobo jo, és a dir, jo no m'ha quedat clar, no cap la quarantena, sinó que l'utilitzam en la fase 0, que no en la fase 1, la fase 0, alerta, no és la primera que hem de treure. Sí, això hi ha molta gent que no ho entén. No sabem per què en vez de començar en la fase 1, que ja dius, bueno, ja estem dins d'una fase 1, la cosa ja acaba, han dit, no, comencem en fase 0 i llavors ja veurem. Està desmotivant a la gent. Jo, sincerament, Toni, molta gent s'està content perquè ara mos deixen anar a córrer. Anar a córrer! Quan antes de la quarantena no deixen anar a córrer ni que mos obliguessin. I ara no, ara estic content perquè mos deixen anar a córrer. Jo estaré content quan m'obrin els bars. Això era un complot des del principi perquè mos paréssim a fer de part. És que és això, d'ençà que han entrat aquests rojos nutricionistes, personal trainer, modern nutxos, això, Espanya és una merda. Això no pot ser. Anar a córrer no es mollen mos. És una putada. Perdrem la cultura de bat. Això és una vergonya. Exacte. Sí, i a més, encara que tornarem a una nova, el que se diu, una nova normalitat, la gent no serà la mateixa, perquè no sé vosaltres, però jo, en la gent que me revolta, que és la comunitat de veïnats, en la qual no havia xerrat mai, ara per ahir que estan mutant. Jo ho he notat a Tinder. Jo a Tinder he vist que la gent comença a dur mascarilles quan folla, s'ha doctor. Per cert, vos he de contar, xerrant ara de Tinder, vos he de contar una cosa que va passar ahir i, bueno, explicaré un poquet per la gent. La meva comunitat de veïnants, que estic a Lleida ara, s'ha modernitzat i per entretenir-se cada dia sortíem en el pati, cadascun al seu balcó i tots donàvem com un pati interior i allà pues, posàvem música i feien festa, més o menys mitja hora de cada dia. Però hi havia un veïnats que sabien, un veïnats pues, volia llegir, de 8 a 8 i mitja, ell volia llegir i me'l va denunciar. I després va començar com una roda de passar molt saltaveu, un amb un, des de darrere la finestra perquè ningú sabigués qui posava música, perquè no ens poguessin denunciar. En tot això hi va començar una molt bona relació entre veïnats. I xerràvem, la veïnada mos duia coques, nosaltres jo li vaig dur panades que havia fet, no sé què, i se va fer un grup de WhatsApp. Aquest grup de WhatsApp mescla gent des de 14 fins a 70 anys. I com que la gent està dins casa seva, avorrida, aquest grup de WhatsApp, bueno, pareix el congrés quan hi ha roda de premsa.
500 missatges al matí, bon dia, bon dia, bon dia, avui fa molt de sol, sortiu als balcons, jo llegesc aquest llibre, foto, no sé què... Bueno, i ahir, just ahir va haver una conversació que és una joia i ara mateix us passaré a relatar. Aquí no hay quien viva, aquí no, aquí no. Aquí no hay quien viva, aquí no, aquí no. Després devien ser les 12 des de matí, la gent havia parat bon dia, bon dia, bon dia, des de les 8 des de matí que s'aixeca el primer a les 7:30 fins a les 12, bon dia, fotos, no sé què. I un tal Fran, que és un jove, posa Carla té 16 anys, és a dir, interessant-se per una nina del grup que està allà, que no en Carla. I posa una tal Ana. Fran, ¿te la quieres ligar? ¡Qué bien! Te tendré de yerno. És a dir, Nana és la mare de na Carla. La mare ja intentava fer la barrina. Volia fer la barrina. I en Fran... Sí. I en Fran contesta. Tendría una suegra de 10. No es punt ni res, en Fran. En Fran ja fent la pilota. En Fran guanya punts. Guanya punts molt bé, en Fran. Exacte. Per així puc passar com ara. I Nana diu, claro. És a dir, l'altre també, la modèstia a brillar per su ausencia. Ben que dir, claro, obviamente, posa Nana. Amb això, de tot això, surt un altre, que no en Marita, que jo crec que té 75 anys, i posa, madre de Dios, ¿cómo se liga por aquí? ¿No habría alguno para mí? Bueno, a na Marita ningú li fa gas, perquè ja és un poc granada, i Nana torna a repetir la conversació i diu, Fran, te invito a merendar. Ella és lo seu. I en Fran contesta, i me salta el confinamiento? Demana, perquè en Fran va fort, però és responsable. M'agrada el civisme, és a dir, m'agrada això de que vaig fort com el ferro calent, ho he dit al revés, vaig calent com el ferro roent, però en responsabilitat davant tot. És a dir, si hem d'aturar el coronavirus, si hem el coronavirus van de suportar. Té un conflicte interior, aquest home. Sí. I la mare de na Carla, la futura sogra, també responsable perquè contesta. Cuando se pueda. Igualmente, ahora no podréis hacer nada. Guiño, guiño. Jo no sé qui va més fort. En Fran o la sogra. Però, bueno. En tot això, enmig de la conversació, apareix un tal Xavi i posa una foto seva, de la seva cara. I entra en joc una tal Esther i posa, coño, ¿y tú de dónde sales? A este lo hacemos presidente. I Nana, veient que aquí hi havia tirón, posa, de lejos se te veía guapo, pero de cerca mejoras. Fran, lo siento, invito a merendar a este. És a dir, el negoci d'en Fran foradat. Jo el que vull saber és aquesta merienda, és a dir, s'ha xerrat molt de merienda. És una metàfora sexual. Perquè no acab d'entendre jo, no acab de seguir jo bé la pel·lícula. La qüestió. Però això, després, xerrar un poc més i no sé què, i el que em va aparèixer ja impressionant és que a mitjan conversació apareix la Nuri i sentència. A ver, gente, Tinder está para el otro lado. A callar ya. I aquí se va acabar la cosa. Va fort, toca cap al teu edifici fet tonieta. Això no és normal, tu. Jo enviaria una foto. Jo faria el mateix que va fer aquell, el guapera, enviaria una foto, menys si troba el partit. La maruja aquesta, malament sigui beata, segur que té experiència, tu pots ensenyar un parell de coses. Marita. Ah, Marita. I si no té parlat molt millor, on va a parar? Joan. De totes maneres, jo, veient aquestes coses, crec que d'aquí sortirà una generació de nins. Així com va haver el baby boom, d'aquí sortirà la generació del confinament. Se formaran noves parelles, amb l'unió de la soledat, del confinament, i d'allà la generació que surti tindrà un nom específic i seran unes persones amb unes característiques especials. Claro, fins ara, a la història d'Espanya, les generacions venien marcades per esdeveniments com la pèrdua de Cuba, la generació del 27, la guerra civil... Ara no, ara serà 4 setmanes de quarantena. Joder, claro. Hem perdut molt. Òbviament. I vosaltres teniu qualque altre tipus de notícia o cosa que vos ha impactat durant aquests dies? Sí, fort. Se sospita que en Kim Jong-un és mort. No està clar. I de amb aquest genon.
Què me dius? No ho crec ni veure. Hombre, nen, problemes coronaris devia de tenir. Aquest home estava bastant gordó. Estava que es veig que li agradava berenar dos pits. És a dir, una olla de calles potser se l'acabava tot sol. Li agradava menjar fort. De fet, ho vaig estar cercant, perquè per aquí en John un peso, i parlava que feia 130 quilos i feia 1,75. Ja un bon matatger, 130 quilos, no? Una porcella petita. Te surten de més 40 quilos de sobressada, 130 quilos. No, una porcella petita no, un bon... Un porc. Ja ha sortit el poc més ara, una porcella petita, mort diu. Una porc. Pur. Tenen aquest tros. Bueno, la qüestió. I amb què se basen per dir que és mort? No, se basen... És a dir, és tot especulatiu. El que passa és que fa com 3 setmanes que no li veuen el pèl, bastant lleig per altra banda, i la gent estava preocupada. És a dir, el que és el líder del món comunista, no veure-lo durant 21 dies, és molt dur per molta gent. Ja estava demanant un vol cap a Corea del Nord, a veure què estava passant. I això se va afegir que un equip de metges superbons de Xina va partir cap a Corea del Nord i se va filtrar la notícia. I clar, aquí va començar l'especulació. Va començar que Kim Jong-un està perrinat, que no sé què, un altre diu que l'han operat del cor, ha sortit un espia americà que diu que està en coma i que el mantenen viu fins que arreglin com ha de quedar el govern, coses d'aquestes. Però el mort és viu, potser el tenen congelat, hi ha aquesta possibilitat. Hi ha aquesta possibilitat. Jo me fa il·lusió pensar que sí. I que facin la pel·lícula, la versió comunista, de Este muerto está muy vivo. Saps el que t'ho vull dir? Que el treguin a fer míting, penjat de cordes... Jo m'imagino que algú de Palau que va a cercar un frigo i troba en Kim Jong-un. Un frigo dedo, un frigo mano, un frigo dictador. Seria la polla. Bueno, no vos he acabat de contar tot, perquè resulta que, com que el mit aquesta notícia s'havia fet bastant global, en Kim Jong-un ha fet una aparició, però no està clar que sigui en Kim Jong-un. És a dir, no sé si era ahir, va sortir, va anar a inaugurar una fàbrica, se va fer un gramull de fotos, però no està clar que fos en Kim Jong-un. És a dir, se'l veia bastant diferent i bastant més gordo. És a dir, si ja vam fer passar pena, ara veus les fotos i dius, aquest jove no comptarà molt. Però això és per confinament. Ell també ha tingut un confinament i ha engreixat. S'ha posat a fer rubiols, panades, crespells, coques amb verdura i el lot ha tingut més greix. Jo vaig veure aquesta sortida d'en Kim Jong-un i ja m'ha apareixer el Chino Judeiro d'humor amarillo. Així, quan te'l vaig veure. S'ha de dir que... no, ara pensava en el coronavirus. Corea del Nord no ha arribat, perquè resulta que si hi havia qualcú malalt, és que de 10 minuts ja no estava malalt. És a dir, se'ls llevan de molt ràpid, no ha donat temps a escampar l'epidèmia. I jo el que vull saber, però, és si ara realment en Kim Jong-un se mor, tenim successor? És a dir, hi haurà una successió de les bromes cap a dictadors? Sí, i és una bona notícia perquè guanyem en igualtat. Les dones havien quedat molt endarrere amb el tema de dictadores. És a dir, hi havia bastant més dictadors encara que dictadores. I era una llàstima, perquè perdíem tota una perspectiva de tota una generació de dones que no havien estat motivades per bones dictadores. I ara, potser s'arregla això amb la germana d'en Kim Jong-un. Per ells, tot apunta que serà la dona forta del règim i posarà ordre, perquè allò ja era una casa de putes. És a dir, són dictadors, però feministes. Hem de dir, són dictadors bien. Exacte. Irene Montero li fa mamballetes, és a dir, li agrada. Del ministeri, muy bien. Jo, a risc d'aparèixer machista, jo, una dictadora, no sé si ho cap de veure clar. Quan tenen les regles se posen a fusilar com a loques, o com va això? Farem un segon de silenci per teig. No el teu, llibertat d'expressió. La pregunta inicial de Joan Martorell, quina la faràs avui, ja ha quedat contestada. Encara no ha començat, Petoni.
I si qualcú dubtava de per què el van treure del partit polític, també queda contestat. Ai. Bueno, deixeu-me, xerrant d'això, deixeu-me fer-vos una pregunta. Quin seria el vostre dictador ideal? Per exemple, tu, Joan. Boh, és molt mal de dir això, però, Toni. El nostre dictador ideal. El nostre dictador ideal seria, primer de tot, seria un home molt respectuós, no fusilaria mai per temes polítics. L'única persona, col·lectiu de gent que sí fusilaria serien els veganos. Els veganos, a Espanya no n'hi hauria, saps? És que me toquen bastantes coses, els veganos. I després, a la Constitució s'hi podria beure molta més cervesa de la que bevem. Obligat. I això, obligadament. Menos aigua, més cervesa seria el nou logo nacional. I això té un per què. Perquè en Hitler era vegetarià i astènio, no bevia alcohol i era vegetarià. Aquí, blanc i en botella semen, vull dir, saps? Ens hem entenat, no? Vull dir, un bon dictador ha de beure alcohol com un xot, ha de fumar a por ser i no ha de ser vegano. El vegano és de fora d'Espanya, no porta fusilar-los, va ser exiliar-los. Recordem, seguint la línia del que tu deies, recordem que en Hitler era vegà, animalista i una altra cosa que era molt moderna per l'època. I se'l pintava, bueno, com una persona que estimava la vida per damunt d'altres coses. És que això, jo... I no se'l recorda per això, que és una llàstima. Claro, perquè en els jueus, gais i tot això, exterminats. Ara, un canet, un quisonet, bueno, allò li paraven un pedestal. Els gitanos, els homosexuals, les discapacitats, tots aquests, sempre no se menciona mai, però també se'ls va llevar de damunt. Sí. El ver només se menciona els jueus. Però el ver això, que en Hitler era una persona molt hipòcrita, perquè va venir a Espanya i en Franco se'n va dur a veure una corrida de toros. I ell mateix va dir que era una aberració, quan ell estava cremant gent cada dia. I veure un bou és una aberració, que no estic defensant tampoc els bous. A jo m'agraden, a una altra persona potser no li agraden. Però, vull dir, una persona que és capaç de fer una aniquilació com la que va fer Hitler, no sé si tens potestat com per dir que els bous no t'agraden. Jo crec que és molt perillós, això. Jo crec que és molt perillós. És a dir, potser ens hauríem de començar allunyant d'aquesta conversa perquè m'adona que no sé com acabarem defensant en Hitler. I no em vull posar jo amb aquesta pell. És a dir, no vull acabar jo del bando d'un Hitler, que s'entendrà molt malament. Bueno. Cadascú té les seves prioritats, però el que jo te demanava, Joan, fins ara has dit que el teu ideal seria una persona que obligàs a beure més cervesa que aigua, sí, que no fos vegà i que també fos un poc pacífic, és a dir, que no matàs i totes aquestes coses. No, matar com a molt o qualque vegano, ja està. No tens res en contra, però com a molt, saps què t'ho vull dir? No m'acaben bé, el vegano és una cosa que no m'acaben bé. Jo quan feia feina al restaurant, venia gent i me tocaven moltes coses. I va haver un tio que va venir i de no mamíferos. Menjava qualsevol camp, però mamíferos no. Vinga, vaig a prendre per cul, tio. Menja que teva, no surtis a sopar. Però que servíeu ranes en el restaurant, perquè si no podia menjar mamíferos. Una aves, coño, un pájaro. Bueno. Pot menjar gallina, pot menjar pavo real, no que sé, el que tinguéssim. Però no mamíferos. I tio, sopa que teva, fet un pa amb oli i no dones per cul. molt inclusiu, en Joan, com se nota. Per això. I poca cosa més, sí que deixaria fumar a tots els locals, per si tingués un bon dictador. Clar, la sanitat, sabeu que la teva prioritat és la sanitat. Més beure i més fumar. Correcte. No, man, no dic més fumar, sí que s'hauria de seguir amb aquesta campanya antitabac, però sí que jo m'agradaria veure un cervecins, un bar i fumar un cigarro. I com que és el meu dictador, és el meu dictador i no el teu, però ho puc dir, i ja està. Vale, touché. I tu, Pet Toni, com series teu? Pues, no ho sé, tinc els meus dubtes. Ara ho estava pensant i jo crec que quan t'imagino un dictador, jo penso que l'haurien de veure molt per la tele, perquè tots sabem que surten molt per la tele i cada dia fan discursos. Així que, el primer de tot, que sigui guapo. I vosaltres direu, sí, però en Pedro Sánchez ja ho és vera, però guapo i que tingui les idees clares, no que cada dia canviï d'opinió. Estic d'acord. I llavors, a part d'això, també guapo i artista. És a dir, que ell
digui el que hagi de dir, és igual si és dolent, però que després sàpiga ballar una jota, o que toqui unes castanyetes, perquè així entretén. I sí, ha de ser una jota, perquè el meu ideal ha de ser mallorquí. Jo un foraster no m'ho comanda. Ha de ser jota mallorquina, és a dir, jota aquesta manxega o sargosana. No, jotes i boleros. Un foraster no ha de venir com amb mos a nosaltres. Sí, estic d'acord. I a més m'he deixat una cosa del meu dictador. El plan nacional seria la sobrassada, tot Espanya. Això m'agrada. I per demostrar públicament que no ets vegano, t'has de posar davant que teva i menjar un tros de llenguna i la torrada. Si no, te menges de fora d'Espanya. Vegano! Rojo! Comunista! Jo crec que podem trobar una cosa intermig entre els vostres dos dictadors i triant el meu penya com el futur dictador d'Espanya. Exacte. És a dir, jo en el meu penya havia pensat que seria ideal perquè ell té carisma. És a dir, un dictador ha de tenir carisma. Ell en té, ell te mira i t'embarassa. Llavors, és el Julio Iglesias mallorquí. És a dir, té la meitat del lot de Mallorca són seus. I això ja dona poder, vulguis que no. I llavors, du el dimoni dins ell. Per tant, no pot ser millor que en el meu penya, un dictador. Exacte. Jo és que si tenc com a dictador en el meu penya no me sap gent de greu. I a més, és com el papa. Com que ell ja és vell, pot durar de sofrir pot temps si no ho fa bé. Saps què t'ho vull dir? Li queden dues afeitades. No. És per això que ha deixat llavor. En el meu penya, vulguis o no, ha fet molt de torronero per Mallorca. És a dir, molta verbena, millor arribava tard en els concerts perquè tenia una altra feina abans. Clar. I després també pensava en la ideologia i jo m'agradaria també un poc com en Joan, que sigui contrari a la d'en Hitler. Però no en la violència i això. Jo que matin i d'això em va parir bé. Però que canvi... això m'ho faria bé. Jo el que vull és que canvi en aquí ha de matar. És a dir, que mati, en vez de preservar els alemans, que matin els alemans. Així podrien reconquerir Caldes de Mallorca. I Caldes de Mallorca seria nostre. Vinga, no diguis d'esperats. Coño, estar enfonsant més el turisme de lo que és tan guai, no em prenyis. No, bé, jo també he ficat en la del tabaquisme, tu no me fiquis en la meva ideologia. Després, també, per definir un poc d'ideologia en global, hauria de ser més o manco del pi, que posant la balanguera com a himne nacional, en la Maria del Mar Bonet i el Blavet de Lluc, que li feien els coros. Hauria de... Tenc un parell de normes, ara veureu. Hauria de obligar a dur porqueres i camiers de drap, perquè fa un guapo i mudat. I tindríem un exèrcit. Un exèrcit en què el font de bufes, mocador i una mascota. Però en vez d'una cabra, com la Legió, nosaltres tindríem el ferret, que és autòcton. I, per darrer, prohibir el WhatsApp i Instagram. Serien eines de rebel·lió que no mos agradaria i tornar a la corneta i el predicador, que és el que tota la vida s'ha duit a Mallorca. M'agrada fer-lo del predicador. A part de l'exèrcit, has descrit un pesevero radical, però... Vale. Continua. No, i després ja, ara sí, només llevava... Ara pensava, l'única cosa que li demanaries en el teu dictador per donar-li el teu suport incondicional. Només li demanaria una cosa. Que obligui que Muro torni a lluir el tros de playa com el van robar. Amb això si m'apromet això... Estic d'acord. Si m'apromet això, jo anava a dir, el votaré sempre, però no el votaré perquè és un dictador. Però li dono el meu suport. Hem de recordar que en temps d'en Franco hi havia eleccions, que no se comenta mai. El que passa és que anaves a votar si volies en Franco o si no volies que no se n'anés en Franco. És a dir, podies triar entre aquestes dues opcions. No, anaves a votar si volies en Franco o si te mories. A Corea ho feien. Era això, que a Kim Jong-un se presentava, només podien anar a votar en Kim Jong-un i si no anaven a votar els mataves. Sempre tenia majoria absoluta, i més quan té un pasco, ell. Gurdo, vostè. Gurdo. Però això sí, però Toni, estic completament d'acord. Si promet que Llubí i Muro tornaran ser només un poble i se dirà Llubí, per suposat, estic d'acord. No, és a dir, no, jo no estic dient que vulgui l'annexió de Llubí i Muro, perquè els moreros no els vull ni reglats. No, però els han d'aniquilar. No. Aniquilant la raça morera. A Llubí se pescava calamarí. Ho sap, Toni. M'estic enfadat per aquest tema. Tu ho saps que no me pots tocar aquests temes tan sensibles, eh?
A lluir se pescava que la maré, i en vez de lluir se n'anaven a la nostra costa a agafar alga pel conreu, i els morenos d'escó no ho volien, i el mal que era dolent i mal fet va cremar els papers. I això no m'ho toquis, Toni, que pareixeré un dinter economia. 3 fums per hora, ja és que no m'ho veus. És curiós que aquesta banda tan agressiva que defensa lluint tan fort li ve d'Inca. És a dir, és un poc una incoherència històrica dins en Joan. Que porquets. És vera, perquè hem de recordar que en aquest podcast inclús en Guillem té el 8 apellidos lluviners i en Joan, jo també, òbviament, i jo en tenc un de Cinevé, i en Joan en té dinqueros. Entenc un dinquero, un. Sí, però un dinquero compta per 10 de Cineu, hem que dir. Vinga. I Martorell n'hi ha per tot, de Martorells. Això és el problema, d'això mos queixam. No, vinga. Conyo. Vaig tenir un dilgo quan m'ho van dir. Jo de petit no ho sabia. Jo jugava amb tu perquè no sabia això. I clar, després m'han dit, m'has d'anar alerta, perquè en Joan, té una caminquera. I vaig dir, no pot ser mai. En Joan no en Joan que conec jo. Però si es pot més no puc, Guillem, tu no t'hi fiquis que per jugar amb tu de petit en Joan i jo me'l miràvem malament. Llavors a l'escola mos pegaven. Sí. Els dilluns quan t'arribàvem mos deien que ja heu tornat jugant a Palma Sano, no? Pam, l'altre, no, només ha estat una partida de cromos. Mos havien de donar 2 dutxes després de jugar amb tu. Fem-lo a la ciutat bruta. Exacte. Mo mare me deia que ja has tornat jugant amb en Guillem. I jo, sí, vete a dutxar, que allò du contaminació i du paparra de tot Palma. No és vera. A Palma tenim espais d'aire fresc, se diuen rotondes. I a damunt ja me'n recordo en Guillem quan venia a lluir, tio, de tota la setmana d'estar a Palma, veus carrers, que només hi havia 1 o 2 cotxes, se posava a córrer com un nin que havia vist el primer pic, un espai un poc gros, corregant com un loco. Era l'hòstia. No, el van haver d'educar en Guillem. Sí. La gent que mos escolta no ho sap, però en Guillem va venir molt urbanitzat. En Joan i jo li vam ensenyar la vida del poble. Sí. El primer pic el van de fer cabanyes, que ara se mata per mi del cost. Exacte. Havia de pixar damunt un batzell i no li sortia. Si no era un bany no pixava, era com un ca senyor. Que sou de puts. No. Bueno. Després, és vera que en Guillem sempre l'han tingut com un fill, el Joan. Sí. Però jo, per Toni, no em puc anar a aquest podcast sense saber si hi ha d'en Guillem sobre el seu dictador. radicalment oposat. Podem contar el que ha passat? Podem contar el que ha passat? Per favor. Conteu, ho vol dir. Podem contar el que ha passat o no? Vale, vinga, ho contem. La qüestió, ahir, perquè nosaltres, això encara que pareixi que no, fèiem una reunió, xerram antes de gravar-ho. Normalment el dia antes. I ahir ens van telefonar i sempre les reunions se'n van per les verdisses. Hem de xerrar de com farem el programa, de què xerrarem, de quines coses podem dir, quines no i tot això, i sempre xerrant d'altres coses. Total, que ahir va passar el mateix. Ja duem 2 hores de conversació per telèfon i vinc un moment van dir, vinga, anem a dir exactament el que farem demà. I sabíem que jo volia contar la comunitat de veïnats i tot, però volíem fer, en el final, xerrar de qualque tema en concret. I van sortir diferents idees. Van sortir xarxes socials, com seria la teva relació amorosa perfecta, no sé què. I, total, no mos posaven d'acord i tornaven a xerrar altres coses, no sé què, i al final van dir, què vos pareix com seria el teu dictador ideal? Ja que xerrarem d'en Kim Jong-un, i van dir, vale, perfecte, bien, vale, penjam. I avui, fa 40 minuts, quan ens hem posat a gravar el podcast, en el final ho feim així, pim-pam, pim-pena, i en el final xerram del dictador ideal. I vota en Guillem i diu, com? No havien de xerrar de xarxes socials? Total. No havia preparat en Joan i jo mos ha pegat una gota freda i dic, Guillem, què has preparat?
I diu, no, jo, xarxes socials, així com van xerrar ahir. 2 hores, ahir, per aclarir que xerrarien de dictadors i en Guillem se presenta en xarxes socials. Així que ara Guillem mos dirà quin dictador és el teu ideal. No. Igual canviant de tema radicalment i com els conté el que ha pres fora sobre xarxes socials. A veure, què has preparat? Vinga, ara vull saber què has preparat, Guillem, de xarxes socials. Anem a introduir. T'introduiré la pregunta. Guillem a la Macladera, així com havien xerrat ahir, què has preparat de xarxes socials? Què en penses tu? Moltes gràcies per fer-me aquesta pregunta, Pep Toni. Però, per desgràcia, hem arribat en el temps límit d'aquest programa i haurem de deixar això per un altre dia. I a vosaltres, telespectadors, no, que se diu per la ràdio, oients, moltes gràcies per seguir-nos en aquest podcast i recordeu que cada dilluns, aquí, a YouTube, Mallorquín de Potada. Adéu i moltes gràcies. Que gilipolles aquest. Bueno, ara mos despedim de veres. Sí. La qüestió és que a veure que en Guillem ha tingut raó i hem arribat al nostre límit de temps, llavors som massa llargs, així que vos prometem, en Joan i jo, mos prometem que qualque dia en Guillem, potser en el pròxim, xerrarà de xarxes socials. Així que, estimats oients, un plaer com sempre, mos veiem dilluns que ve i una abraçada. Fins aquí, Mallorquins de Potada. Adéu, fins la setmana que ve. I ara, la meva reflexió. Ara que molt de dit pensam, les coses no poden anar més malament, hi ha un proverb xino que diu: això era un home que anava per bosc i se va agafar el peu amb una trampa per ossos. I amb això se va posar a ploure. I quan va dir, res pot anar pitjor, va venir un ca i li va donar per cul. Així que sempre pot anar pitjor, m'ho hem de conformar. Moltes gràcies i fins la setmana que ve.